L'educació, i més en un moment com el que estem vivint, és un dels pilars de la nostra societat. Vosaltres, estudiants, jugueu un paper decisiu. Des del Comú apostem i continuarem apostant per l'educació, per consolidar la projecció de la nostra parròquia en l'àmbit educatiu i sobretot treballarem perquè tots vosaltres, professors, alumnes i altres integrants de la universitat, us sentiu bé a casa nostra. Al llarg de la història, les societats que han potenciat l'educació han estat les societats amb un major nivell de benestar i de progrés. I des de les universitats és la nostra obligació aportar aquesta contribució a la societat. Per acabar, permeteu-me comentar que l'obertura d'un nou curs acadèmic és el moment adequat per recordar tota la gent, docents, administratius i tècnics, que amb la seva dedicació fan possible la universitat. Gràcies a tots per la vostra tasca. No em deu oblidar que el futur d'Andorra es juga i cada vegada es jugarà més enllà de les nostres fronteres. Amb emprenedors estrangers que vindran a Andorra i amb emprenedors andorrans que tenen i els tenim de donar aquesta possibilitat de sortir al món. Una aposta per l'homologació i l'obertura que és també, i ho he dit moltes vegades, una aposta per la competitivitat. I en matèria acadèmica, ser competitius vol dir disposar dels instruments de recerca i d'innovació necessaris. Evidentment, ha inaugurat el 25è curs acadèmic de l'Universitat d'Andorra.